Agora nem. A veure, Sal, doncs et faré algunes preguntes per conèixer més sobre tu. Després, el que és més, el que fot més la punxa als nostres convidats, te n'ha fet unes quantes. Vale. Però començo per saber els nostres espectadors sàpiguin més sobre tu. Vale, perfecte. Com va començar la teva vida amb el futbol? Bueno, bé, jo soc de València, supon que ho notareu per l'accent. Cosins germans de nosaltres. Cosins germanets. D'un poble que té 4.000 habitants, per tant, tota la vida, des de ben petita, des dels 3-4 anys, m'agrada molt la pilota. Vaig començar a jugar a mi amb els equips de categories inferiors al meu poble, a Moixent, des dels 3 fins als 12 anys, quan podia jugar amb nois. Després no es podia seguir amb els nois i van fer un equip femení al meu poble per poder jugar allí amb les meves amigues i amb la gent del poble que volia jugar. Des 12 fins als 17. Estaré en aquesta etapa, és quan el València i el Llevant, els dos equips de la ciutat, van vindre a buscar-me per a poder jugar amb ells. Però bueno, per temes personals, la meva família, els meus pares i demés, no podien tindre aquest gasto i demés. I vaig seguir al meu poble. I amb aquest període de temps és quan va vindre la selecció valenciana a buscar-me i també la selecció espanyola. I bé, ja quan vaig veure que anava a ser ja la cosa, als 18 anys, quan vaig acabar de fer el batxillerat i demés, va vindre el València una altra vegada per mi i vaig decidir anar a València 17 i mig, 18 anys. I des d'aquesta edat fins als 25-26, que és quan em vaig retirar, vaig estar jugant al València en primera divisió. O sigui que vaig passar de segona regional, que era la categoria més baixeta, a primera divisió, sense passar per ninguna categoria per mig, i va ser un esforç molt gran per a mi, per a la meva família, però també va valer la pena per estar jugant en l'equip de la meva vida. Soc valencianista de tota la vida. O sigui, sí? Que... Era una pregunta que tenia per després i ja t'has avançat. No? Sí? De quin equip ets? De València, sempre. Sempre no sé si us agradarà això als culers, però sí, jo ha que tota no, la vida. N'hi ha que no, n'hi ha que sí que no. A mi m'és igual. Bueno, la meva parella és culer i no li agrada que jo sigui de València. O sigui... sempre hi ha hagut molt pique. A mi m'agrada molt el pique que hi ha. Per mi és un pique molt sa. Crec que és molt, molt... Sempre també he sigut molt de seguir el futbol i els equips. I un dels partits que m'agrada veure era el Barça contra el València. Per tant, home, per mi sempre he sigut referent. Home, jo no vull que baixi. Això sí. Sí, no és que em caigui... Gràcies, no gràcies. No és que em caigui gaire en gràcia, però no vull que baixi. Gràcies, jo tampoc. Jo tampoc crec que el València és un equip que sempre tinc molta història. Crec que no s'està gestionant bé des de ja fa molt de temps. Molt i no mereix que baixi l'equip. Jo crec i espero i estic fent molta força per a que no. Però bé, veurem què passa. I vas arribar a ser capitana, oi? Sí. Vaig estar doncs dels 9 anys que vaig estar allí. 8 siguen capitana. Hòstia. Sí. A primera divisió? Sí, és 8 anys a primera divisió. Jo sempre que vaig estar en el València vaig estar jugant a primera divisió. No vam baixar ningú any. Però continua estant a primera divisió. Sí, els nois sí. Bueno, els nois també. Espero que sigui que hagin anat molt de temps. Els nois, perquè vaig veure l'altre dia, ho tenen millor. Sí,
Sí, entonces de 9 anys a 8 vaig ser la capitana i bé, pues, ha sigut sempre algo que m'ha enorgullit perquè al final m'han donat la confiança, no? I... O sigui, t'has sentit molt afortunada de ser capitana al teu equip, no? Sí, clar, imagina't, una xiqueta de 10 anys que somni de jugar en el València que no pensava que s'anava a complir mai i a sobte es complís i a sobre també pot ser capitana, doncs ostres, però m'ha sigut superimportant. I en aquest sentit, quina va ser la millor experiència que tu vas tenir? Si te'n poguessis quedar amb una. Buah, és que jo me quedaria amb moltes, però... Tinc dos, vale? O sigui, que te vaig a dir les dos. Vinga, va. La primera, i per mi la més important, va ser el segon any que vaig estar allí, que crec que va ser el meu primer any de capitana, que estàvem lluitant per no baixar. Era un any complicat, en el futbol femení estava tenint una transició important, hi havia clubs que tenien molts recursos i el València entre ells no tenia tants recursos i bueno, es notava molt la diferència i crec que vam fer un equip molt, molt interessant dintre del vestuari, fora del vestuari, i vam lograr en l'última jornada mantindre la categoria. Hòstia. Per tant, això és quedar per al record. I l'altre és quan vam arribar a la final de la Copa de la Reina, sí, contra el Huelva, havent superat prèviament l'Atlético de Madrid i el Barça, que eren dos equips molt top en aquest any, i la final la van perdre contra el Huelva, que bueno, pues, mèrit per part d'elles també per haver guanyat, perquè també ho tenien molt complicat en l'eliminatòria que li tocaven prèviament, però bé, és una pena no haver guanyat la final, però també és un moment interessant, no, sí, no? És una putada pujar per el trofeu de consolació. Oh, clar, tu, Sí, el vaig aixecar jo, sí. No era una copa, era com una espècie de plat. Sí, la típica plata del subcampió. I jo no ho puc creure, però bueno, no passa res. També és un moment molt, que es queda per al record, també, vull dir. I parlant del tema femení, hi ha companys, si estiguessis allà, companys de Cigarreros, per exemple, que encara segueixin més el femení que jo, ho reconec, com el Gonzal, que el segueix molt, tal, sobretot el tema Barça i aquest boom que hi ha hagut els últims anys. Tu, per exemple, quan vas començar, suposo que era difícil tenir referents femenins. En tenies algú? D'alguna, és a dir, alguna ídol femenina? No. No, perquè tenen en compte. Jo no veia que fos futbol femení perquè no es televisava futbol femení. No, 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 i correcte. Veies la Marta als Mundials? Correcte. Qui veia, la correcte. Marta als Mundials, i ja va futbol femení perquè existia futbol femení, perquè si no hagués fot per tota aquesta gent des de fa més de 30-40 anys que jugava a futbol i que ho tenia molt pitjor que quan jo vaig començar, no hagués pogut jo veure la meva experiència i molt menys el que estan vivint ara al futbol femení. Per tant, referent no tenia perquè no podia veure a la tele, però sempre bueno, jo volia seguir al futbol femení per a no ser referent, sinó per a ajudar a que les nenes que avui estan jugant pues, sí, ho puguem fer en condicions. No? Sí. Per tant, referent de futbol femení no tinc mai, de futbol masculí sí, és un molt clar. Ayala, del València. Ah, pensava que n'has de dir un altre, però clar, pegue. Ayala i també el Vella. Pensava que n'has de dir Pablito Aymar. O Aymar també, però bueno, sempre la meva posició ha sigut més defensiva. Ayala, pegue. Ayala i el Vella ha sigut sempre un referent. Mendieta també. Però ara ja veus tu, de l'època, claro. Sí, sí, de l'època bona del València. De l'època bona del València. De Champions. Sí, sí, sí. La Lliga, Correcte, correcte. Perquè referent femení no. I estic molt contenta perquè a dia d'avui les nenes... sí que ho tenen. Creus que és el pas més important, més enllà del tema salarial, del tema... Bueno, és que va tot de la mà. Correcte, es va tot de la mà. Que les nenes d'avui en dia, que veus el Camp Nou ple sempre, comença a veure tots els estadis plens, puguin tenir referents femenins. És a dir, no sé, l'Alexa, que la coneixem tots, o sigui, és la tercera samarreta més venuda de tot el Barça, crec. Vull dir, això és molt important per les nenes que volen jugar a futbol, saps? Correcte, és el que tu dius, va molt de la mà, perquè al final les nenes tenen referents perquè... s'està apostant en la part de mediàtica, de televisar els partits, de promocionar, de que vagin als estadis, obrin estadis de primera divisió per a noies, que antes no era viable aquesta part, i si tenen referències perquè estan apostant pel futbol femení, per tant va tot de la A, i estic molt feliç de que sigui així. Jo ojalà el que és la part a nivell salarial, però més enllà de la part salarial, sinó de la part més a nivell oportunitats i de més, pues que vaig avançar molt més. Clar, perquè el tema, per exemple, salarial, nosaltres aquí, que som del Barça, vivim en una bombolla, perquè al final totes les noies del Barça es poden permetre
fins i tot hi ha uns luxes segurament. Però per exemple un equip com el València, és a dir, un equip de mitja taula de la primera divisió, com està ara mateix? Al final jo crec que... Pot viure els jugadors del València avui? De... Claro, al final poden viure en el sentit de poden viure i com si fos un treball normal, però no poden anar a fer la comparativa, que és odiosa, però no poden, per exemple, com els nois acabat de jugar a futbol, tindre una vida còmoda, saps? Tampoc m'agrada la comparativa perquè crec que el futbol no té cognoms i me pareix excessiu el que cobra un noi de futbol. O sea, tampoc crec que s'hagi d'arribar aquí, sinó a tenir una bona vida i que visquin bé. Correcte, no crec que estigui a arribar a lo que cobren els nois perquè em pareix excessiu, sí que és veritat que és el que generen, però me segueix pareixent molt excessiu i no m'agradaria que les noies arriben a això, però no hi ha ni qualsevol deport, sinó que tu puguis fer el teu deport que t'agrada, tenir una vida en condicions i que quan tu et puguis jubilar o retirar-te del futbol, pues puguis seguir la línia esportiva des d'un altre àmbit, però que tingués aquest respaldo. Ja t'he dit jo que la gent de mitja taula cap avall no crec que tinguem molts diners ahorrats per futur. Perquè quan tu jugaves, si puc fer una pregunta, quines condicions tenies tu? Tu podies viure... Claro, jo vaig viure l'evolució de menys a més. A mi al principi, per exemple, els primers anys me pagaven la gasolina d'anar al meu poble i tornar. I sempre estava en primera edició. Això t'ho paguen ara a tercera catalana. Correcte, estava en primera edició. Després sí que va evolucionar molt més i quan jo vaig anar a viure a València em pagaven el piso, el alquiler del piso, i ja està. I després sí que ja no te paguen l'alquiler, però te paguen millor la mensualitat, te paguen 600 euros al mes. I després sí que és veritat que els últims anys ja em pagaven l'alquiler del piso i uns 800-900 euros, més o menys. Hòstia, però tot i així, bueno, ja ho veus. Per malviure en aquella època. Correcte. Vale, entonces, bueno, al final... sí que és veritat que jo puc fer el que m'agrada cobrant, una misèria, però sí. Cobrant, he pogut estudiar els ahorros que he tingut per ser deportista d'èlit, que m'ha sigut tot molt més econòmic, i bueno, pues, al final tens uns altres beneficis, no? Però bueno, que això millora molt més a dia d'avui. Però encara li queda. Molt. Encara li queda moltíssim, i a part sempre hi ha moltes traves, no? Pel que veig. Sí. És a dir, perquè amb el tema salarial van arribar a un acord, però... Sí. Fins i tot els clubs estan en compte perquè n'hi ha alguns que no ho generen. Correcte, hi ha moltes traves en aquest sentit. És complicat, jo ho entenc també que és complicat, perquè al final hi ha equips femenins que perteneixen al club, igual que els nois, hi ha equips que no, i per tant és complicat aquesta part. Això no, veus, no hi havia caigut, i és veritat, és com el bàsquet, que en bàsquet m'ha dit que ho poden inflar perquè pertanyen al masculí. I un equip que m'has de dir que el bàsquet té uns recursos molt més... Correcte. Molt més... És complicat. Doncs és molt interessant, la veritat. No esperava fer aquesta conversa. Pensava que parlaríem més directe de la Leeds League, tot i que volia que coneixessin una mica més el teu cas. Però està guai aquesta conversa i que la gent que avui en dia veu el futbol femení vegi referents com tu, que van passar per tot aquest procés, no? Que dius que vas passar des de la gasolina a pues, ja poder malviure una mica del futbol. Estic molt content, està molt guai perquè jo crec que hi haurà moltes noies que puguin seguir que ho apreciaran. I tu com és que et vas retirar tan jove? Pues bueno, al final, jo què sé, jo sóc una tia que al final... Quan anaves a més. Correcte. Sóc una tia que al final tot el que ho faig ho tinc que fer al 100%. O sigui, jo no puc estar al 99% perquè el que faig és perquè realment ho vull fer i si veig que n'hi ha alguna cosa que... tan valeja i que no estic al 100% i que no estic motivada, il·lusionada, doncs millor no estar. A mi m'agrada molt aportar a un grup i si sé que no vaig aportar el 100% no vull que estar. Entonces, quan jo estava jugant a futbol i realment és el que a mi m'apassionava des de petita, el que m'agradava, el que donava la meva vida per això, ja no estava sentit d'aquesta manera, doncs millor tallar per l'osa. Perquè seguir un equip on no estàs contenta de tu mateixa, de lo que estàs fent, de lo que t'agradaria estar fent i no pots fer, per certes condicions, però bueno, és complicat. Entonces, jo preferís retirar-me al 100% en el club de la meva vida, perquè ho sentia així, no? I no seguir en un altre lloc, perquè crec que la meva etapa ja havia acabat, i així s'ho vaig fer. És complicat, és la decisió més complicada de la meva vida, sincerament. Tot el món me deia que era molt aviat, però bueno, jo me conec molt a mi mateixa i bueno, crec que si tens que estar en un lloc és que estarà a tope i quan ja veus que mentalment no estàs bé, psicològicament no estàs bé, és complicat aquesta part. Però mostres una seguretat molt gran per prendre decisions quan toquin.
Sí. Perquè psicològicament sí que és molt important saber tallar temps. Uh-huh. A no... com més baix toques, més coses després arrencar. Uh-huh. Correcte. Doncs, la veritat... Heavy, eh? Sí, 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 sí. No, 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 molt bona resposta. M'està... M'estic parant tou, la veritat. No, no, molt bé, molt bé, molt bé. T'anava a comentar una cosa en aquest sentit. Tu et vas retirar i vas decidir, no?, anar a la part més d'estudiar el teu tema d'esport. I llavors, com has arribat fins aquí, ja, que és el que ens uneix, que sí. El que jo puguin entendre. Bueno, jo mentre estava jugant a futbol, perquè tinguis una mica la meva situació, jo jugava a futbol, ho entrenava, els primers anys entrenàvem a la tarda, entrenàvem de 9 a... de 8 a 11, perdona, de la nit, i jo tenia que anar a la uni al matí. I part de la tarda, i venia a entrenar. O si era pel matí els entrenaments, doncs devia ser a la tarda anar a la uni. O sigui, jo vaig estudiar tant la meva carrera universitària, que va ser ADE, i el màster en Sports Management, que va ser la formació després de la carrera, mentre estava jugant a futbol. Vale. Entonces, jo quan me vaig deixar el futbol, va ser una decisió consensuada en la família, en mi mateixa, perquè jo no volia deixar el futbol i no estar preparada per dedicar-me al que m'agradava. Jo tenia clar que l'esport era la meva vida i segueix sent la meva vida, i volia deixar-me i retirar-me tinguent oportunitats professionals, laboralment parlant, en el sector esportiu. Per això jo tenia que tallar-ho sobre l'arrel, i quan vaig al València no volia quedar-me en València perquè era més complicat fer aquest impàs. Per això vaig vindre aquí a Catalunya. O sigui, jo vaig al València i hice en juliol i en setembre ja estava així. Per què? Bueno, la meva germana està aquí, és profe aquí. Sí que vaig tindre aquesta ajuda, no? Salo, vine-te'n aquí, estat en mi, mira quines oportunitats, Barcelona, ja ho sabem. I vaig vindre aquí i vaig començar a treballar com a directora esportiva d'un club. Després vaig estar, com va vindre la pandèmia, que tots sabem. Ahir sí que vaig tenir un treball més de teletreball que em va ajudar a sustentar-me aquí a Barcelona. I després, quan ja va vindre l'oportunitat d'estar aquí amb BAE, amb tota la part del màster en Sports Management, de la gent que vol fer aquest màster, no? Entonces, per això ens ha unit aquesta part, perquè va sortir aquesta oportunitat. Ens va unir de seguida, perquè la única que li agradava el futbol quan ja vaig arribar aquí és tu, i de seguida que podia venir a la teva oficina a xerrar de futbol, aquesta part. O sigui, que guai, per a mi ha sigut un plaer estar aquí, conèixer-te a tu. O sigui, al final, crec que l'esport unís persones, sí. I bueno, crec que al final va ser el feeling mutu. I ara aquí molt guai, no? També, de persones, sí. Jo trobo que sí. Sí, la veritat que sí. És el que jo te diria, si jo no estic en un lloc a gust, ja no estic. O sigui, em dona igual el que cobre, el que no cobre, el que faig, el que deixa de fer. O sigui, per mi lo important és l'equip, no? Entonces, òbviament, en tots els llocs hi haurà coses sí. Que millor, que pitjor, dies millors, pitjors, però el que és el còmput general és molt guai. O sigui, que sí. Superfeliç. Sí. Que dur, Sí, sí, costa, però jo també penso el mateix. Jo vaig arribar aquí d'un lloc, venia acadèmic, no trobava el meu lloc, i aquí realment, sobretot per aquí, per tot, tot i que la feina en si jo penso que no era la que jo pensava que hauria fet mai, em va agradar molt. Sí, sí, però estic... El que et volia dir abans era que, ojalà, tallar el tros que ens has explicat abans de com decidir que quan ja no estàs a tope i has donat tot el que pots al club de la teva vida, tallar-ho, i podríem passar a molts jugadors del Barça ara mateix. Bueno, és que, claro, és que hi entrenen moltes coses. Aquí hi entren uns interessos que no són els mateixos, suposo. Claro, aquí entren moltes coses. Molts milions. Correcte, entren moltes coses. Claro, jo no puc ficar-me en aquesta tessitura, en aquesta situació, perquè no l'he viscut mai. Yeah. Imagina't, jo amb 26 anys, imagina't, jo què sé, que practiques, cobrant 800.000 euros claro. A l'any o un milió... Sí, sí. Millor, m'hauria pensat un poc més. Allarguen dos anys més. Claro, però perquè al darrere pues, tindria una família que ajudar i, claro, és diferent. O sea, sí, cada sí, situació sí. És un món, però sí que és veritat que el fondo i la base de la qüestió és que si no estàs a gust en un puesto, no vas a portar el teu màxim, millor no estar. Sincerament. M'ha encantat aquesta part, més reflexiva. Jo crec que serà una part molt xulantrista. Passem a la Queen's League, si et sembla. Vámonos. Tu estaves jugant al Pallejà. Sí, estic encara, eh? Estàs encara jugant al Pallejà? No hi haurà jaleos d'aquestes de que... No, no, no. Que van passar amb la Kings League, de que alguns jugadors van deixar... De moment no, de moment no. De moment no. Bueno, el Sergi, que és el que fa sempre les preguntes... És el cigalero que fa sempre les preguntes. El cabró, no?
Una mica, però cabronazo, tu, no? Tu no t'ha apretat. No, no podem, jo vull que m'apreten, hòstia. Ja, però perquè no estàs en directe. Quan vinguem ja t'apretarem a fondo. Vale. Però bueno, pel que veig, n'ha preparat algunes, així curtetes i al peu, saps? Per començar a parlar de la, King, de la Queens League. Vale. I llavors ja ens introduïm més en aquest tema, vale? Tens el número del Piqué? No. Tampoc li el demanaria. Vull dir no, perquè clar, o sea, al final... Ja. Claro, ell fa el seu i jo estic ahí jugant, de equip, moment. Equip preferit de la Queens League que no sigui Saiyans? Móstoles. Ultimate Móstoles. Uh-huh. Tens pensat obrir-te Twitch, com estan fent molts no. jugadors? No. De fet, és una pregunta que ens van fer. Ja m'agradaria, però no tinc temps viable per a fer-ho. O sea, no tinc temps. De fet, estàvem parlant abans. No tinc temps, acabo d'aquí a les 8 i tinc entrenaments tots els dies a les 9 de la nit. Ja te'n presentarem nosaltres, et sigui galero. Si vols ja farem un seguiment de tant en tant, vale. Un dia en directe, com en el teu partit, si vols, el que faci falta. Me pareix bé, ja sabeu que el que necessiteu. Al contrari, home, nosaltres ens agradaria molt vindre un dia a veure, això sí. A veure si, a veure si deixen entrar, al moment només puguem anar nois i noies, ja, el, dir, el no? tema que deixo comentar. Però bé, a priori, gent externa que no siga de la Kings o la Queens League, de què poder entrar, si tinc entrar i això, i tu comentes, jo saps. Ens has de comentar quin dia hi ha un partit, bueno, tots els partits són importants, no? Però que dius, aquest partit serà molt guapo quan comenci la lliga que veig. Sé que vosaltres estareu a dalt, i aquest partit serà molt guapo, i podríem comentar en directe, per exemple. Vale, vale, doncs te diré. Jo crec que el joc contra Ultimate Monsters té que estar guai. És un equip molt bé. El Sergi et pregunta, has començat a notar alguna repercussió social del tema de la Queens? Hòstia, la veritat que jo reis socials poca cosa, però sí que és veritat, al final jo el que més gaste és Instagram, Twitter me queda gran, me costa la vida entendre'l i manejar-me per ahí, però sí que és veritat, o sigui, jo crec que tenia, no sé, X persones que me seguien i des de que estic en la Queens pues m'ha pujat millor. 600-700 seguidors. Hòstia, ja acabes de començar, eh? Mm-hmm. Espera't el dia que marquis. Bueno, estic jugant de central, no sé. Espero que sí. A qui pregunta el Sergi de Gref, us ha promès alguna cosa si guanyeu la Lliga? No. No? No. Es va prometre, o sigui, jo crec que anem a curt plaç. Es va prometre que si guanyàvem aquest cap de setmana passat, ens convidaria a sopar. Després del partit vam anar a sopar tots i va convidar ell. És un tio, de veritat, a mi això m'ha sorprès molt, eh? Perquè jo no coneixia, o sigui, jo no seguia tota la part de streamers i de més, jo no seguia tot esto, el coneixia un poc d'haver-lo escoltat, però me pareix un tio super proper, és superguai, o sigui, em ric molt amb ell, molt majo, la veritat, i bueno, va prometre això i ho va fer, vull dir que si no, imagina que poquet a poquet, algo caurà, no? Ara. Home, si per primera victòria va caure un sopar, si guanyeu la Lliga pot ser gros. Pot ser, segur. Pot ser molt gros. Quina és la carta, la norma, que t'agradi més de la Lliga? És que n'hi ha moltes, eh? La que més i la que menys. Hòstia, vale. La que més m'agrada és la del 1-1, o sea, el comodín, o sea, la que és innova, la cara de la Queens, que és 1-1, però els porters no poden sortir de la seva àrea, vale? Està guai, que és quan tiren el dado, surt la cara de la Queens, vale? Esta és la nova, està molt xula. I la que menys m'agrada... Pues un 3-3. És com que... Que li falta xispa. Sí, no, ara. Et vaig a fer la pregunta que fem a tots els convidats que venim amb el tema, bueno, a Cialeros. Vale. Ja tenim el rànquing fet. Quants cubates has begut a l'últim mes? A l'últim mes? Hòstia, però... Últims 30 dies no cubats. Vale. Si vols. O sigui, la diferència és molt gran des dels meus 17 anys a dia d'avui, eh? Dels teus 17 anys? Hòstia, 17 anys te podria dir, jo què sé, ara. I tots. 17 anys te podria dir, exagerar, 60, a lo millor. En un 60 en un mes, es cubates? Sí. Ah, bueno, no. No està mal. No em sembla tant. No te sembla tant, no està mal. I ara, sincerament, dels últims 30 dies, sembla que estic calculant, eh? Vale, este fin de setmana que vam anar de sopar, no vaig fer dos. L'anterior que vaig fer? Claro, jo entre setmana, pues no, ja, toda la vida. Ja. Pues, és penós. O no, no sé, depèn de com ho mires. No. L'última persona que va venir va dir ja que no m'ho alcohol.
5. 5, vale. Jo crec que et quedaràs a meitat de taula, eh? Que sabéis que el líder és un dels periodistes de la Queens, de la King's League i la Queen's League. Sí. El Jordi Brescó, un amic nostre, que és d'aquesta xerrada, si no el coneixes. No recordo quan va dir, però molts, perquè també li va coincidir que venia just després de la final. Ah, la vale, Queens. Claro. Pues, o sea, no sé si veuria 10. Sí, sí, sí. Vale. I va, va arrasar bastant. Mira que també han portat artistes com el Pau de Pons, que també... Sí. Sent fan, però no, no, no. Doncs pues no, 5. Molt... Últims 30 dies naturals, jo crec que uns 5. Cuates, perquè després a mi m'agrada pues, també l'aperol, la cervecita i això. Però va, cuates només 5. Doncs, pues, escolta'm, Sal, què tal l'equip? Bé? Contenta? Sí, molt contenta. Al final crec que és un equip supercompensat. O sea, hi ha gent que tinguem més experiència només pel simple fet de que som més grans. I n'hi ha gent que té menys experiència per el fet que és molt més petita, 17, 18, 19 anys, però que són molt bones. O sigui, al final crec que compensem molt bé aquesta part. És un equip molt complet, o sigui, crec que conforme anem coneguant-se més, anem treballant més tot el tema del sistema i el tema de conèixer més individualment, juntament en l'equip, o sigui, anem a fer coses xules. Vau guanyar el primer partit, oi? 3-2? Sí, vam guanyar 3-2. Amb el gol doble. Sí que és veritat, al final és molt guai. O sigui, jo crec que qui millor utilitza les cartes... També té molt de guanyar. Correcte. O sigui, per exemple, ells tenien la carta del comodín. Comodín, doncs, òbviament, agafes un penalti. Després l'altre gol va ser igual bé, però no van arribar tant a porteria. Després nosaltres vam arribar molt més, la portera d'ells és un escàndalo. Sí, la nostra també és un escàndalo. Però la d'ells també molt top. Va salvar una línia de gol? Sí. Amb 2-1 perdent? Va salvar una línia de gol, menys mal. I després, els últims 2 minuts, que és la nova norma també del gol doble, que canvia la pilota de blanca a taronja, és com van fer, perdona, el 3-2. Subidón, màxim. O sigui, molt guai, molt guai, molt guai. Molt bé, molt bé. I una pregunta, què tal és jugar amb la teva parella? Que juga amb tu a Saias? Sí, sí. De fet, és una cosa superguai. De fet, jo estic aquí en la Queen's League gràcies a ella. O sigui, jo, com dient, jo no seguia res dels streamers, no seguia res de la Kings League, vull dir, perquè tampoc tinc temps, ella té un horari molt millor que el nostre, per exemple, no? Entonces, ella seguia molta més aquesta part de la Kings, i van dir, ostres, Saló, van a fer la Queens. I jo, ¿eso qué és? I m'ho va explicar, i ella va fer el vídeo meu, el seu vídeo, i ho va enviar ella, yeah, el yeah. seu i el meu. I es van agafar les dues per la preselecció, o sigui, per al draft, i com van fer el draft, jo li vaig dir, mira, ja... Jo li vaig dir a ella, sincerament, li vaig dir... A mi me da igual lo que passa. Dic, jo vull que t'agarren a tu, perquè jo sabia que a ella li feia molta il·lusió. Entonces, la van agarrar primer a ella, ja va ser en el split... En el split, no, en la ronda... 6? Hi havia 10 rondes, i jo vaig ser en la ronda 8. I ja quan me van agarrar a mi, vaig dir, mira, esto es coña. I no, i vaig dir, ¿habéis dicho algo? I m'han dit, no, va... La capitana diu, l'entrenadora tenia notat el meu nom per a dir-me. I jo, joder, que casualitat, no? O sea, és molt guai poder sí, compartir guai. Esto eh? Amb ella. No sé, apareix superguai. O sea, estic supermotivada, supercontenta de que ella pugui veure-ho. Jo també, perquè ara ja me mola molt el format. Ah, ja. I veure-ho juntes és, pues, la veritat, no me puguis. Ja que veu un millor competitiu tot tornat, eh? Sí. Jo soc molt competitiva, sempre soc molt competitiva i des que m'he deixat el València, que després vaig vindre aquí, vaig estar jugant amb el Palle, que segueix jugant i demés, soc molt competitiva, les meves companyes estan de mi hasta aquí, perquè competir hasta, jo què sé, dels patxangues, dels entrenaments, crec que és el que m'identifica, altra cosa no, però competitiva sí. Home, sí, jo quan els vídeos que he vist les he acabat per terra bastant, eh? Sí. I és... O passa la tia o passa el valor, dos fales no. I allà deu ser moqueta. És no és moqueta, no és moqueta, és artificial, no arriba a ser moqueta, però no és el típic artificial d'un camp de futbol normal. Ah, no és el que creme molt. No. Vale. És que vaig veure tant per terra i dic, joder. No, el cautxo és verd, és diferent el cautxo, no és d'este que raspa, saps? Vale. O sigui que molt guai, molt feliç per lo que és la part personal, també per la meva part a nivell més privada, més personal, que és viure amb la meva parella. Per tant, molt feliç les dos, sincerament. Pues Salo, no et vull robar més temps. Que sé que tens feina. I res, només dir-te que des de Cigaleros, encantat que hagis pogut venir. Esperem que vinguis un dia al programa. No, jo ho he dit al principi de la xerrada, que queda pendent. Quan tinc un menys temps d'entrenament... Per dins, que puguem riure sí, més. Sí, per favor. Avui, si no hi ha birra, no vaig. Avui ha sigut una conversa molt xula.
crec que també pot servir molt, sobretot de cara a les noies que comencen a jugar a futbol o que estan començant a jugar a futbol. I la pròxima ja serà Jaleito. Vale, o sea, que si no hi ha birres no vaig. No. M'ho promets. T'ho prometo. Vale. Saps què estaria bé, també? Què? Ara que em dones la mà? Ojo, aquí vaig. Ho he pensat ara, no ho tenia escrit, ho pots veure. Que celebressis un gol, que penses en una celebració. Ara? Què et sembla, en directe? Tot el bon me diu el mateix. Ah, ja el tens encomanat, llavors res. Claro. Tinc moltes, però el mateix gol puc fer totes les celebracions perquè no n'hi faig molt. Tinc aixina, tinc tres. Hòstia. Fes aquestes i quan vinguis al programa ja em pensaré molt en sèrio. I te la proposaré. I si part en concret el faig, claro, us el dediqueu a altres. Vinga, va, fem-ho així. Vale? Sembla bé? Moltes gràcies. Perfecte. Per venir. A tu, gràcies a tu. I, bueno, com ja sabreu, l'entrevista, i t'ho dic a tu, si la vols enviar, avui la passarem al programa en directe, però demà ja la tindreu tant a Spotify en versió podcast com a YouTube en versió imatge també, d'acord? Vale, perfecte. Moltes gràcies, Lluís. Gràcies a tu. Vinga. Una abraçada. Adéu. Adéu, cigaleros i cigaleres. Adéu.